Volem contribuir a conèixer un poc millor les circumstàncies de l'autisme. Per això està amb nosaltres este matí Manuel Martín, que és psicòleg especialitzat en este trastorn del desenvolupament i director tècnic de la Fundació Miram, que dona suport a les persones i acompanya a les persones amb TEA. Manuel, molt bon dia, benvingut. Buenos días. Gràcies per estar amb nosaltres. A vosotros por invitarnos. ¿Qué causa l'autisme? ¿El paracetamol? No, ¿verdad? Pues no, y realmente no hay ninguna investigación. Como decías, estamos acostumbrados a que Trump de repente diga este tipo de cosas que pueden ser fake news, pero a día de hoy no hay ningún estudio que vincule el paracetamol con el autismo. Incluso si hubiese algún tipo de estudio pseudocientífico que generase algún tipo de vínculo, ¿sabes? Eso no quiere decir que hubiese una cuestión causal de la ingesta de paracetamol con el autismo, con lo cual no. Pero es verdad que eso lo que sí que causa es que familias, por ejemplo, embarazadas, se les genere mayor ansiedad, se les genere sentimientos de culpa a familias que tienen personas con autismo en sus familias, y eso al final lo que genera, pues como decías, es como una nebulosa que no és ètica. Tractarem de desmentir-ho ara durant estos pròxims minuts, però és que no és la primera vegada que circulen notícies falses sobre l'autisme. Des de fa anys hi ha gent encabotada a culpar les vacunes, quan cap investigació científica avala la relació entre vacunes i autisme. Per què aquestes notícies falses al voltant de la detecció de l'autisme? Pues mira, yo creo que al final hay una variable que es la económica, es decir, que cuando se generan ese tipo de estudios pseudocientíficos, por ejemplo en el tema de la vacuna triple vírica, al final se demostró que había cuestiones de patentes por detrás del estudio o de la investigación que habían llevado a cabo, y al final cuando aparece, sobre todo ahora con las redes sociales cada vez más, personas que están hablando de determinados medicamentos, de determinadas dietas y metodologías o modelos milagrosos, al final detrás de todo esto creo que hay una cuestión económica más que otro tipo de cuestiones. Però comentàvem adés, l'afirmació de Donald Trump pot generar molta incertesa a les famílies que tenen un fill o una filla amb TEA. Ho heu notat vosaltres? Pues mira, es verdad que ha sido esta misma semana, pero lo que sí que hemos notado, por ejemplo, en redes sociales es un gran movimiento de familias frustradas y con rabia ante este tipo de comentarios, que además no tienen ningún tipo de repercusión. Esta persona puede decir lo que le dé la gana sin ningún tipo de repercusión. De hecho, yo creo que este tipo de afirmaciones deberían tener algún tipo de consecuencia, porque realmente lo que estás haciendo es ir en contra de la evidencia y ir en contra de la ciencia. El que sí que és cert és que en els últims anys l'autisme està en el punt de mira. Ha augmentat el seu diagnòstic? Ens preguntem. Juanma, tu tens dades. Durs en este sentit i dir que no ha augmentat l'autisme. No és que hagi augmentat l'autisme, ha augmentat el seu diagnòstic, i això són coses diferents. Els casos d'autisme, com deia, han augmentat un 300% en els últims 20 anys. El diagnòstic. S'estima que un de cada 100 xiquets i xiquetes del món, un 1%, són diagnosticats amb autisme cada any al món. Però atenció, perquè l'augment dels diagnòstics no és perquè hi hagi més persones amb TEA, amb trastorns de l'espectre autista, sinó perquè s'identifiquen més els que ja hi havia. Hi ha, per exemple, casos de persones ja adultes diagnosticades ara, autistes, evidentment, des de que van néixer. És a dir, que es diagnostica més i millor tant els casos lleus com els casos greus. Quines són les eines que tenim a dia d'avui per detectar-ho? Primer, més conscienciació social. Som tots més conscients de la seva aparició en els xiquets. I hi ha també millores en els mètodes de detecció. Este punt és fonamental, que són els criteris. S'ha ampliat, s'ha flexibilitzat els criteris diagnòstics, que vull dir que hi ha un major coneixement del que és l'autisme i, per tant, l'espectre ha augmentat. Hi ha més formes d'autisme. I també perquè hi ha més formació dels sanitaris, tot perquè, segons els neuropediatres, abans l'autisme s'infradiagnosticava, sobretot entre adults i també dones que no s'analitzaven. Ara, Clara, sí que es fa.
Ara hi ha més diagnòstics. Quins són, Manuel, els símptomes clau en què ens hem de fixar per a una detecció primerenca? Pues mira, como criterios diagnósticos o como aspectos nucleares del autismo hay dos grandes criterios. Uno de ellos tiene que ver con dificultades en la comunicación social y en la interacción social, y eso puede repercutir en dificultades en reciprocidad socioemocional, en dificultades para iniciar, para mantener, para desarrollar relaciones sociales, dificultades en conductas comunicativas no verbales, por ejemplo, el uso de la mirada, el uso de las expresiones faciales, incluso de gestos diferentes. Y luego, por otra parte, tenemos comportamientos e intereses repetitivos y restrictivos, que eso, por ejemplo, pueden ser desde comportamientos comunicativos repetitivos que se llaman ecolálicos, o conductas repetitivas, estereotipias, y en las últimas ediciones de los criterios se ha incluido también la parte sensorial. Puede haber personas con autismo con hiporreactividad o hiperreactividad, lo cual la percepción que tienen, el procesamiento de la información sensorial puede ser diferente al desarrollo de una persona neurotípica. Comentaven que la detecció cada vegada es fa abans. A quina edat poden ser detectables els símptomes de TEA? Pues los síntomas dependen también un poco de las dificultades que tiene el niño o la niña en los primeros años de vida. Es verdad que el diagnóstico puede ser tardío, incluso a partir de los 4 o 5 años. Decía tu compañero, en niñas en muchas ocasiones el diagnóstico se hace en la adolescencia, incluso en la vida adulta, en mujeres, porque no somos capaces de detectarlo en los diagnósticos en infancia. Pero si lo hacemos más allá de los 4 años, lo que nos dice la evidencia, muchas investigaciones, es que estamos perdiendo un tiempo muy valioso para desarrollar o para ayudar a desarrollar tanto personalmente como socialmente a la persona. En Fundación Miran tenemos un proyecto que estamos pilotando que se llama Bebé Miradas, en el que trabajamos con niños entre los 4 y los 48 meses haciendo una vigilancia de la salud relacionada con la parte de comunicación social. Con lo cual, en el caso de que veamos alguna detección o veamos alguna sospecha o dificultad en el desarrollo, somos capaces de hacerlo de manera muy temprana, hacer el diagnóstico e iniciar la intervención, iniciar el apoyo lo antes posible, tanto para el niño y la niña como para su familia, para que sean facilitadores del desarrollo. Quins són els especialistes que diagnostiquen el TEA? On hem d'acudir si detectem algun d'estos senyals? Pues nosotros, por ejemplo, en Fundación Miran tenemos un departamento específico de detección temprana y diagnóstico, en el que tenemos una persona especializada en diagnóstico, y aparte tenemos el proyecto Bebé Miradas que te he comentado. También tenemos varios técnicos que acompañan y facilitan ese desarrollo en las familias. Creo que es importante que en nuestro caso estamos hablando de personas que son psicólogas, pero es verdad que no todos los psicólogos están preparados para generar o para llevar a cabo un diagnóstico. Creo que hay una cuestión importante, que más allá de la formación, también la pericia, la experiencia que tienes, porque el autismo es verdad que es algo muy específico, sobre todo en la parte técnica y en la parte diagnóstica, y creo que cualquier persona debería buscar tanto profesionales como entidades. En este caso, por ejemplo, Fundación Miran es una entidad sin ánimo de lucro, en las que realmente tengan un conocimiento profundo del diagnóstico. I una vegada tenim el diagnòstic, que és el recomanable que hauríem de fer, com podem ajudar si es tracta del nostre fill o filla? Pues a través de un acompañamiento y de un apoyo, y ese acompañamiento y ese apoyo a lo largo de los años ha ido cambiando. Si nos fijásemos a lo mejor hace 20 años, pues los paradigmas eran paradigmas muy médicos, muy clínicos, y ahora lo que intentamos es apoyar y acompañar a la familia, por ejemplo, en niños pequeños, y sobre todo generar una capacitación en la familia para que ellas mismas, sin ser terapeutas, sin ser personas profesionales, puedan facilitar el desarrollo de sus hijos. Eso, junto con los profesionales de apoyo y de acompañamiento, generan como un empoderamiento colectivo en el que todo ese equipo trabaja de manera colectiva para mejorar la calidad de vida de sus hijos o de sus hijas. I és que la manera de relacionar-se amb el món és el gran repte de les persones amb autisme. Per això, l'entorn és fonamental. Hi ha restaurants, hi ha hotels a les ciutats que compten amb aquests usuaris, els tenen en compte, i també a les seues famílies, i són inclusius, però l'oferta en la natura no és tan freqüent. Visitem ara un càmping amb la nostra companya Belén García Cantabella, de Televisió de Castelló. Belén, conta'ns.
Bon dia, ens trobem al càmping Ribamar, el primer càmping a Espanya i Europa certificat Autism Friendly. Això què significa? Que és un càmping inclusiu i amigable amb les persones amb autisme. I és una iniciativa tan bonica i tan pionera que, com no, ens hem de fer ressò en aquest programa i per això ens acompanya avui Dragana, que és la responsable de turisme i responsabilitat social d'este càmping. Conta'ns, Dragana, com va néixer este projecte. Bueno, nosaltres pensem que totes les persones autistes, les associacions, famílies, tenen dret a tindre unes vacances en garanties, en seguretat, disfrutant de l'entorn. Entonces vam formar el personal, vam adaptar les activitats del càmping, tenim un servei d'assessora Infinity, que és una persona que t'acompanya des del principi de la reserva fins al final. Tenim, com sabem que moltes persones tenen problemes en les textures dels aliments, tenim la carta adaptada, poden demanar plats específics en temps, si ens ho comuniquen, no n'hi ha cap problema. I després tenim una cosa molt xula, que és un projecte molt bonico, que és començar sent un kit blau, en joguets sensorials i alguna coseta més, i ara és el nostre kit Somos Infinitos, que m'agradaria que conegueu. Home, clar, mira, així el tenim, així entrem en l'aula esta natura i veiem este pack que haveu dissenyat per a totes aquestes famílies i persones que tenen autisme, no? En què consisteix? Bueno, nosaltres vam començar fent el kit blau, que el teníem ja, era el balancín este blau, teníem algunes pilotes sensorials, els auriculars de cancel·lació de soroll, i en la col·laboració de Juguetos i Aspali l'hem millorat aplicant algunes millores de joguets, pilotes sensorials i sobretot en el nostre certificador, que és el Club Autism Friendly, que és qui ens ha certificat. Tenim aquestes bosses que se poden donar als adults que vinguen i que tenen algunes pilotes sensorials xicotetes. M'agradaria també presentar-vos al director d'este càmping. Està amb nosaltres Rubén Vila. Bon dia. Bon dia, un plaer. Per a nosaltres també és un plaer estar en este càmping, que està dins també d'aquest projecte Campings for All, i això significa que és un càmping que està obert a totes les persones, quina siga la seva capacitat, no? Correcte, és un projecte que va néixer arrel, són 9 càmpings en tota Espanya, tot això ve promogut per uns fons europeus, el control de turisme del govern d'Espanya, on van presentar un projecte, els 9 càmpings, per a fer els càmpings accessibles a tothom. Llavors ens van atorgar uns diners i estan destinats a unes millores del càmping per a ser accessibles per a tothom. Enhorabona per aquest certificat, que és pionera a Europa i a Espanya i que imagino que estareu ben pagats. I tant, sí, perquè jo considero que hem sigut els primers i espero que molts companys s'unisquen a aquesta certificació. Moltes gràcies, enhorabona de nou. I bé, tal com comentava Rubén, la gent es troba amb una tranquil·litat, una sensibilitat, unes facilitats que són difícils de trobar en un càmping, i realment és meravellós esta estància. De fet, estàvem així i no fa més que arribar gent, companys, demanant més dies, volen quedar-se més dies. Això no ens estranya gens. No ens estranya. Gràcies, Belén. Manuel, què els semblen iniciatives com les d'este càmping? Pues nada, me parecen espectaculares. De hecho, nosotros colaborábamos de manera muy cercana en la Comunidad Valenciana con Autism Friendly, desarrollando espacios lo más inclusives posibles y lo más amigables para personas con autismo. De hecho, hace poco hemos inaugurado el Parque Gulliver con el Ayuntamiento de Valencia, en el que hemos hecho diferentes adaptaciones para que sea mucho más accesible, no solamente para las personas con autismo, sino para cualquier persona que utiliza el parque. Y tanto desde comercios, entidades, edificios públicos, privados, etcétera, estamos dispuestos también. Tu ho comentàvem a l'inici, dirigeixes la Fundació Miram, que és pionera en teràpies per al tractament i la millora de la qualitat de vida de les persones afectades per trastorns de l'espectre autista, i avui aumenteu un poc aquesta oferta amb l'obertura d'un nou centre a Alboraya. Sí, hoy abrimos un centro en Alboraya, esta tarde tenemos la inauguración con una gran cantidad de políticos y colaboradores que han hecho posible este centro, y es un centro que está orientado sobre todo
todo a partir de la adolescencia y vida adulta, en el que tenemos diferentes recursos, una unidad descentralizada que a futuro posiblemente sea un centro de día para personas con autismo y con discapacidad intelectual asociada, y tenemos diferentes programas formativos para aquellas personas adolescentes que no han podido por cualquier motivo seguir en el camino normativo de la educación, y en este caso tenemos un FP de pastelería y tenemos un servicio, por ejemplo, para ayudar a jóvenes a que consigan un puesto de trabajo. Hem de recordar que l'autisme no és una malaltia, sinó una condició del neurodesenvolupament que fa que els afectats es relacionen amb l'entorn de manera diferent. No s'ha de curar, per tant, però cal treballar amb l'entorn i amb ells i elles per a connectar. Un últim missatge, Manuel, que vulguis llançar. Pues que yo creo que la ayuda, por supuesto, ahora mismo no hay ninguna ayuda farmacológica que esté relacionada con el autismo. Creo que hay que apoyar y ayudar a las personas, y sobre todo creo que tenemos que cambiar una concienciación social, porque las personas con autismo no las cosifiquemos, es decir, forman parte de nuestra sociedad, son ciudadanos y ciudadanas activas que tienen sus propios derechos y que tienen que participar en la comunidad, con lo cual, en la medida en que generemos comunidades más sensibles, más inclusivas, su calidad de vida serà mucho mejor també. Manuel Martín, psicòleg especialitzat en autisme i director tècnic de la Fundació Mira, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres i gràcies també per la tasca que feu. A vosaltres. Una abraçada. Són les 10:30.